I el 19 de novembre, l'endemà del judici a Quim Torra, pels llaços grocs, en començarà un altre a la mesa del Parlament per desobediència el 1 d'octubre. Serà fins al 22 de novembre que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya jutjarà els exmembres de la mesa Lluís Maria Corominas, Ramona Barrufet i Lluís Guinó, del PDeCAT, Anna Simó, d'Esquerra Republicana, i Joan Josep Nuet, d'Esquerra Unida i Alternativa. També seurà al banc l'exdiputada de la CUP, Mireia Boya. Els acusen de desobediència per permetre la tramitació de les lleis del procés.